Les veus del foc de Tània Soler és una novetat d'aquest 2025 que m'ha agradat moltíssim perquè la veritat és un llibre que destil·la qualitat. Perquè si una cosa d'especial té aquesta obra és que hi ha escenes superimpactants que traspassen les pàgines i et fan sentir a tu com a lector aquella sensació i aquell malestar. I ara sí, us poso un context perquè aquesta és la història de l'Eva, una jove fisioterapeuta que és la narradora en primera persona i que pateix un trastorn de la conducta alimentària, en concret és bulímica. Per tant, tenim l'oportunitat de posar-nos en el cervell d'una persona que pateix aquesta malaltia i de veure com veu el món, com sent el que els altres estan dient sobre el que a ella li passa, la seva malaltia, la seva manera de viure. I a partir d'aquesta visió tan peculiar tindrem una realitat com la copa d'un pi, i és que hi ha moltes persones que pateixen aquesta malaltia i que ho passen totalment fatal. Ella és fisioterapeuta, per tant, treballa amb el cos de les persones i veurem com aquest tema del cos serà una obsessió completament. Aquí serà un llibre en el que també ens donarà per pensar sobre les relacions familiars, com es relacionen en concret l'Eva i la seva mare, i un punt superimportant que li dona així un mínim puntet d'intriga en alguns moments, que és saber els secrets familiars, què va passar, quins possibles traumes té la protagonista, la seva mare o altres personatges. Doncs això, no us faig spoiler, però tot això està en aquesta novel·la. A part d'això, també tenim per poder pensar sobre l'amistat i les relacions. Quin model de parella pensa l'Eva que hi ha? I, per tant, podem pensar quin model de parella o d'amistat estem disposats nosaltres a tenir. Fins a quin punt podem ser sincers o no amb l'altra persona per tenir una relació sana d'amistat o de parella? A mi totes aquestes preguntes que us llenço i que espero que em contesteu als comentaris és el que m'ha donat per reflexionar aquesta obra, que ja us dic que m'ha fascinat pel fet que tenia imatges tan plàstiques, tan... Estava llegint-ho, però és que ho estava veient. Saps d'allò que llegeix una escena forta, heavy, sobretot cap al final, i et quedes com, tanquem el llibre, païm i després continuem. Així que si voleu un llibre potent, aquí teniu Les veus del foc de la Tània Soler, i jo només puc felicitar l'autora per haver creat aquestes escenes tan bones. I res, dir-vos que no sé si vosaltres l'heu llegit o no, m'agradaria saber la vostra opinió i donar les gràcies a l'editorial i a l'autora per fer-me-la arribar perquè ha sigut un gran encert. Adeu!